Ja fa 45 anys que les cabines del telefèric de Montjuïc pugen passatgers fins dalt de la muntanya, un recorregut que permet obtenir unes vistes privilegiades de la ciutat. Tot i que els primers vehicles suspesos tenien un aspecte molt diferent, el recorregut també feia tres parades com el d'ara, des de l'avinguda de Miramar fins al castell de Montjuïc, i complia una funció semblant a l'actual. Durant la dècada dels anys 60, quan l'Ajuntament de Barcelona va aprovar un pla d'usos de la muntanya de Montjuïc de cara a recuperar-la per al públic i pel turisme, el que s'havia de fer era millorar els transports i les comunicacions a la muntanya. Les cabines eren més petites, per quatre places, eren vermelles, no tenien accessibilitat a persones de mobilitat reduïda, eren més lentes. L'any 2007 es va fer una remodelació completa, que va donar pas a les cabines modernes que funcionen actualment, més ràpides i amb més capacitat. En els 45 anys d'existència del telefèric de Montjuïc no s'han produït mai accidents greus. El màxim va ser en els anys 90, que degut a les inclemències del temps les cabines van estar aturades i un camió de bombers a través de la grua va haver de desallotjar els ocupants que hi van pujar, però aquest ha estat l'incident més greu. L'any 2014 el telefèric de Montjuïc va transportar més de 1,3 milions de passatgers, la majoria turistes. Un transport aeri que uneix diferents equipaments culturals, com la Fundació Miró o el Castell, i en definitiva apropa la muntanya màgica a la ciutat.